Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bé, ens trobem avui davant d'un projecte cohesionador que vam iniciar ja en el mes de gener demanant els tràmits per a que Tavernes s'integrara en l'àrea urbana integrada de Benifairó i Simat amb l'objectiu de dotar de contingut la Mancomunitat de la Valldigna i poder optar a fons europeus. Tenim davant de nosaltres un repte que és convertir la Valldigna en una àrea urbana moderna i innovadora, preparada per afrontar els reptes del futur i, com bé ha dit el senyor alcalde, es tracta d'un gran treball que fins ara mai s'havia fet i és per això que jo també volia fer un agraïment a l'equip redactor del projecte d'UCI, en especial a l'arquitecte municipal Juan Tormo per la seva implicació i la tasca que han fet. En aquest projecte s'han recollit els estudis, els plans, els instruments previs que s'han realitzat en els darrers anys sobre la Valldigna, fent una anàlisi exhaustiva dels problemes, els reptes, les necessitats, les debilitats, les fortaleses, les amenaces i oportunitats que tenim a la Valldigna i proposant una sèrie d'actuacions per assolir els objectius temàtics que marca la Unió Europea en la seva estratègia de desenvolupament de les regions per al període 2014-2020. Al llarg d'estos mesos s'ha iniciat un procés de participació constituint-se diverses meses de representació política, social i veïnal, realitzant-se nombroses reunions de treball i informatives que han generat el document final que avui presentem. Ens hem plantejat en aquest document 6 reptes. El primer repte parla dels entorns urbans energèticament responsables, per tal de promocionar estratègies de baixa emissió de carboni, la gestió òptima de recursos naturals, de l'aigua, del sol i de l'energia, la millora de l'eficiència energètica de les dotacions i serveis públics. El segon repte és la mobilitat urbana sostenible, la reducció del tràfic motoritzat i el foment dels desplaçaments a peu i en bicicleta, promocionar un transport públic sostenible i eficient. El tercer repte és la millora del medi urbà, fomentant la qualitat de vida de ciutadans i les ciutadanes, especialment en l'accessibilitat universal i l'impuls d'una ciutat multiserveis. El quart repte és la integració social, l'impuls de la inclusió social dels grups marginats i aprofitar l'oportunitat de la diversitat i convertir-la en una fortalesa en la riquesa cultural de la societat. El cinquè repte és la formació i l'ocupació, impulsar la formació i la qualificació de ciutadans i ciutadanes com un estímul per al progrés econòmic i social i activar l'activitat comercial i empresarial fomentant clústers d'especialització agroalimentària. I el sisè i últim repte és la gestió intel·ligent, reforçant la gestió eficient i la transparència en les activitats i els serveis administratius municipals i la millora de la xarxa de comunicacions i l'accés a la informació. Tot això es plasma en un pla d'implantació que està programat en un cronograma des de l'any 2010 fins a l'any 2020, en el qual tenim diversos objectius temàtics. El primer és millorar l'ús i la qualitat de les noves tecnologies i l'accés a elles, promoure les noves tecnologies en estratègies de desenvolupament urbà integrat a través d'actuacions en l'administració electrònica local i smart cities, fer un govern transparent i intel·ligent, una gestió turística, cultural i deportiva eficient. El segon objectiu temàtic és recolzar la transició a una economia baixa en carboni en tots els sectors, fomentant la mobilitat urbana sostenible. Dins d'aquest apartat, per al que afecta a Tavernes, comentar que tots aquests objectius i totes aquestes línies d'acció encara estan obertes a les decisions que es prendran en un futur si s'aprova aquest projecte per part del Ministeri d'Hisenda i ens concedeixen la subvenció. La idea és incloure en aquest apartat, pel que respecta a Tavernes, les propostes de millora per a la travessera de la C50, fer una millora de l'eficiència energètica i augment de l'energia renovable en àrees urbanes, adequant els edificis i instal·lacions municipals. L'objectiu temàtic 6 és preservar i protegir el medi ambient i promoure l'eficiència dels recursos, fent una dinamització sociocultural i una activació turística. Després tenim accions dirigides a millorar l'entorn urbà, una millora del sistema urbà de drenatge. En aquest apartat, pel que respecta a Tavernes,
el col·lector de la platja, un programa de recuperació d'espais verds urbans, una campanya ciutadana de sensibilització ambiental i recuperació i rehabilitació d'instal·lacions lúdico-esportives, en la qual també hem plantejat incloure una part de les obres de la piscina coberta. Després tenim promoure la inclusió social i lluitar contra la pobresa. Dins d'aquest objectiu tenim un pla de millora de la competitivitat del teixit productiu local, un pla de foment de l'empleabilitat i de l'esperit emprenedor i un programa d'inclusió social, una red social innovadora on també, pel que respecta a tavernes, hem inclòs el projecte del Centre Integral de Majors que també volem impulsar. Tot això ascendeix a una inversió total de 7.850.000 euros, el qual estaria finançat en un 50% pel Ministeri d'Hisenda i les administracions públiques i l'altre 50% per la Mancomunitat de la Valldigna, les aportacions de cada municipi. I resumir ràpidament, perquè és un document molt extens, espero que tots recolzen aquest projecte, este nou repte per a dotar de contingut la Mancomunitat de la Valldigna i demana el vot favorable a tots els grups municipals.